escapem-nos de la normalitat. Entrem a l'habitació, on les paraules s'acumulen i una cosa ben bona és la sobrassada d'Enric Merci. Els relats psicotròpics d'Enric Merci. I avui el dilema del ciclista. Noto com s'escorre el temps entre les meves mans, ara que són les 5 del matí. Ja tinc una dada clara. Tot el que he vist fer el temps en la distància que va d'ahir a avui. No és per tant aquest el moment de marxar. Un punt teòric llunyà és un punt de l'agenda de butxaca. El temps està comptat. No queda ni una engruna lliure. Hi ha una pressa incongruent, inconsistent per deixar-ho tot lligat. Potser la vida ens donarà un respir fins a l'avorriment, però no cal fiar-se'n. És un temps rigorós prefixat per mil·lennis d'experiència. Qui ens donarà descans en aquesta boja, inútil i estressant carrera? De sobte, un gran fre. Força de tenir el nostre rellotge. Tens un dilema, el dilema del ciclista cansat, que pedaleja fins a l'extenuació però no gosa deixar de pedalar. Potser no n'hi ha per tant. Si poses un peu a terra, segueixes vivint. A un altre ritme, segur, però podem gaudir de cadascun dels metres de la vida. Pero lo cierto es que la pena voló. Tot adquireix coherència, soluciones problemes que creies impossibles, poses en ordre tot allò que creies desordenat. Parar-se significa atrevir-se a parar, a baixar de la bici, caminar amb ella pel camí i atrevint-se a pensar que en aquest moment pots morir, malgrat que sembli contradictori. Si todo empieza y todo tiene un final, hay que pensar que la tristeza también se va, se va, se fue. Ens encanten els finals oberts d'Enric Merci. Esto es, disculpen las molestias. Disculpen las molestias, total. Total.